El programa de treball i formació, en aquest cas la línia de contractació de persones trans, per nosaltres és obrir una porta a potser a un col·lectiu que no havíem obert mai aquesta porta. Llavors, per nosaltres és descobrir, conèixer, aprendre. La razón por la cual estoy en este programa y por otro lado, pues todo lo que aprendo en temas de administración, que es más lo que estoy haciendo, y del trabajo que hacen también mis compañeras y compañeros. Abans de començar la selecció de personal, sí que vam fer una miqueta com de formació nostra. Llavors, bueno, ja l'any passat vam tenir una molt bona experiència, va ser quan vam demanar al Departament de Polítiques d'Igualtat i que ens ajudessin una miqueta a contextualitzar. Ens van aportar tots els dubtes, ens van fer participar, vull dir, el fet de tenir gent experta darrere que t'acompanya, per nosaltres és clau. I tu t'has de posicionar, no? I com a empresa has de prendre partit, pensem. Llavors, bueno, està molt bé formar-se, està molt bé presentar-se a aquestes convocatòries, creiem que és a l'inici i ara ens toca, jo crec, ja nosaltres com a empresa llançar-nos i seguir fent formació, seguir apostant per la contractació de qualsevol persona. Nosaltres ja ens hem posicionat i jo crec que aquest programa ens ha anat molt bé per l'acompanyament i per l'arrencada. O sigui, jo crec que va molt bé per arrencar. Doncs a nivell personal m'ha portat molt en tant que, bueno, primer tenia certes pors, no? Sobretot, les pors és molt l'empatia cap a la persona, és a dir, no faré o diré alguna cosa que potser la persona la pugui ferir, no? O malinterpretar. Jo crec que cada cop la diversitat està més davant de nosaltres, tothom és divers en qualsevol aspecte, és igual que sigui el sexual, gustos, música, és que és igual, qualsevol cosa. I aquestes són les pors que jo tenia i a mi m'han canviat totalment. Amb l'entrada del Martín i amb l'entrada de totes les persones que hem tingut del col·lectiu. Ens semblava que eren molt inclusius com a entitat social, però no pots pensar mai que ets inclusiu només per estar en una entitat social. O sigui, la bona fe no és suficient. T'has de posicionar i has de fer un exercici d'obrir aquesta ment. Sí. A mí en lo personal me ha ido muy bien y yo me he sentido muy contento con el proceso. Divertida en una parte, porque es algo, digamos, nuevo, sobre todo como un poco el ambiente, es nuevo para mí, como el ambiente un poco de oficina. Al principio debo decir que tenía bastantes nervios o miedo, ¿no? Como de, claro, no sabía si la gente iba a ser muy seria o muy amable. Y en general los compañeros y las compañeras me agradan muchísimo, me parece como gente muy alegre. Por eso decía también que estar en un trabajo que está dentro de un marco de un programa de línea trans, pues da como mucha tranquilidad también en poder ser uno quien es, ¿no? Y no solamente quien se espera que sea. Creo que eso es un gran aporte.